Hola, bon dia, em dic Marina Casalla Carrique i avui us faré la divisió de 376 a repartir entre 6. Jo començo fent 370 més 6 i l'he descomposat. I doncs intento dividir-ho, però com veig que no puc, doncs faig 360, que serà més fàcil, més 12, que em serà molt més fàcil, i més 4. Doncs faig 360 a repartir entre 6. I penso, com que la constant del 6 surt al 36, doncs li fico, i no és un 36, és un 360, li fico un 0. Després, 12, faig 12 per 6, he dividit entre 6, i doncs penso, també surt a la constant del 6 i em donen 2. I el residu, que serien els que em sobren, és igual a 4. I ho sumo tot i són 62 residu 4. I ja està feta.